Això és l'Escaquiman. Em volia quedar amb lo de la personalitat. Clar, Sí. la paraula persona només és pels humans, però és que també ho vaig sentir dir no sé qui algun dia, no Sí. sé el nom ben bé. Personalitat, també hauria de ser els animals, no? De ser persones, perquè tenen Claro, personalitat. exacto. No? Se'ls Sí. hauria d'atribuir també això, però no es fa, no? Sí, la verdad al final los animales como nosotros son personas, porque como Sí. dices, tienen su personalidad propia y a los que estén viendo el vídeo y no hayan ido nunca a un santuario, no hayan tenido mucho contacto con estos animales de granja o fuera de los animales que podamos convivir en casa, os animo a ir a un santuario para eso, para poder ver las personalidades únicas de cada animal y como a uno le gusta el brócoli, al otro le gusta tomar el sol todo el día, el otro es un antisocial que no quiere saber nada de nadie, como cada uno tiene Sí. su personalidad propia y es alucinante. Si amb els gossos ja ho fem fins i tot massa de dir ai, aquest gos és tan així, aquest gos... que els humanitzem, no? Sí. El típic que es diu, doncs el típic que es diu aquest gos és un gandul, aquest gos... Doncs els altres animals és el Claro, mateix, no? total. L'únic que això ningú ens ho ha ensenyat. No. Això al col·legi i no t'ho ensenyen. Sí. De hecho, el hecho de de conocerlos, ¿no? Y saber sus nombres y ver sus personalidades ayuda mucho a la gente a poder realmente empatizar con los demás animales.